Ya, ya trona. I d'en Valentí 6,25. Ens hi comencem a costar. 5,92. Estem a la vora dels 8, si ara que no arriba. 6,88. Jo diria... Una mica més. Del Pinyol d'Oliva. Punteria, pel grans només en tinc un. La feina. Que bailar contigo. Parece el imán y yo soy el... Va. Ningú va posar la palangada de grans. Vale, ja. Jo veia els exàmens de llatí i ells em posaven els sabates. Sí. Vinga, també per sobre de nou. Jo diria que no tan llarg. 9,41. L'Anna Vidal, 6,03. Així va ser l'any final. Sí, teníem una cosa, ja puc començar, no tenim una cosa de cap i crec,